Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva. Avui és divendres i per tant anem a parlar del que ens espera este cap de setmana i també del que tenim per davant en les properes setmanes. I és que hi ha molt d'esport. Una vegada finalitzat la lliga regular de futbol i de bàsquet, continua havent molt d'esport a la nostra comarca i volem contar-ho tot així en Telesafor i en Fem Esport. La Danforth Parkinson, que es viurà el diumenge en la platja de Gandia, el campionat d'Espanya de hockey, hockey patins, hockey tradicional, que està vivint-se en este mateix moment en el pavelló del Raval de Gandia. Campionat d'Espanya juvenil, el millor hockey de tot el país, el tenim així, a Gandia. També queden 15 dies per a la 10K nocturna i també anem a informar de les últimes hores d'esta cursa tan típica i tan nostra. I com no, l'última hora del Club de Futbol Gandia, que a pesar de que no vinga informació des de dins del club, bueno, pues la busquem des de fora i portem informació. Així pues, comença Fem Esport. I comencem amb el futbol i amb el Club de Futbol Gandia. Ha passat pràcticament un mes des que el conjunt blanc i blau disputara el seu últim partit, recorden, en Villarreal, front al Roda, aquest partit que va acabar guanyant 2-3 i en el que es va quedar tan sols un punt de poder estar en la zona de promoció d'ascens a segona ref. Un mes, des d'aquell 22 d'abril, avui estem a Deneu, pràcticament un mes, on la veritat, la informació ha brillat per la seva absència. No sabem pràcticament res del que ha ocorregut dins del club des d'aquell moment, des d'aquell 22 d'abril. Som conscients, ho hem comptat en alguna ocasió, que el Club de Futbol Gandia ha rebut ja la seva ajuda ordinària per part de l'Ajuntament de Gandia. Això és al voltant de 7.500, 7.800 euros. Sabem, som conscients, que d'aixòs diners s'ha repartit un poquet, no excessivament molt, a diferents jugadors. També és de veres que no hi havia molt. I al voltant de 500 euros s'han donat, més o menys també, a diferents jugadors, no a tots. Som conscients també que la cosa pinta mal, que la cosa està complicada i que això sí, està continuant treballant-se per intentar pagar a jugadors i que no denuncien. Recorden, 30 de juny, queda un mes per a que finalitzi el plaç per a poder-los pagar i, evidentment, està lluitant-se per a evitar aquesta denúncia i evitar també un descens administratiu. Però mentre continuem amb absència d'informació per part del Club de Futbol Gandia, llevat del campus que sí que organitzen aquest estiu, nosaltres hem buscat també altra informació. I l'altra informació és que ja sabem que un jugador segur no seguirà la propera temporada. És Víctor Sánchez, un jugador que va arribar de la mà de Adrià Ferrandis, l'entrenador del Club de Futbol Gandia, i tenen la imatge de la presentació del seu nou equip, que ha estat dues temporades i mitja defendent la samarreta blanca i blava i que avui s'ha fet oficial que fitxa per el Riba-Roja Club de Futbol, com veien en aquesta imatge oficial del Riba-Roja Club de Futbol. Un equip que ha fitxat a Víctor Sánchez per a la Lliga Comunitat, aquesta competició de nova creació que ha creat la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Tenim aquesta informació, sabem que Víctor Sánchez no continuarà segur ja la propera temporada al Club de Futbol Gandia, al igual que en tenim que molts altres jugadors tampoc estaran el proper any 23-24 en el conjunt blanc i blau. Però a falta, com dèiem, d'informació interna del conjunt blanc i blau, d'este Club de Futbol Gandia, tant de la directiva com dels jugadors, bueno, doncs portem aquesta informació de Víctor Sánchez. No estarà la propera temporada en el Club de Futbol Gandia segur, estarà en el Riba-Roja Club de Futbol, en la Lliga Comunitat. I anem ja amb events que van a tindre lloc este cap de setmana, com és la Run for Parkinson, la 8a edició d'esta cursa que combina esport i solidaritat, torna a Gandia una vegada més de la mà de l'associació Parkinson Gandia Safor. Una cursa que tindrà lloc el diumenge en el Passeig Marítim Neptú número 3, és a dir, en la plaça del Club Nàutic, on està este monument del Vélez Events. Doncs bé, ahir tindrà lloc l'eixida i l'arribada de 5 quilòmetres de cursa que es viuran a partir de les 10 del matí que s'organitzen mitjançant l'associació Parkinson Gandia. Una cursa que, com dèiem, té eixa doble vessant. La vessant esportiva, on hi haurà premis també per als més ràpids, per als corredors que arriben i corredores que arriben primers a la línia de meta, però que també té la vessant de solidaritat i, per tant, el que busquen des de l'associació Parkinson Gandia Safor és, un, que s'apunta el número màxim de persones per a poder recaptar diners i donar-los a la investigació i a l'ajuda de tractaments per a persones amb Parkinson que estiguin patint aquesta malaltia, i dos, també
que es faci esport i que eixam de casa i que hi fem una festa també per la salut i per el reconeixement, no?, i la visibilitat d'una malaltia tan antiga, compatida per moltíssimes persones, com és el Parkinson, una malaltia que cada vegada pateixen més ciutadans de Gandia, de la Safor i de la resta de tot l'estat. El diumenge a les 5 de, a les 10 del matí es viurà l'inici d'esta cursa, una cursa que tindrà un recorregut de 5 quilòmetres, com dèiem, amb eixida front al Club Nàutic, i que es completarà tot el trajecte des de la meta, des de l'eixida fins a la meta, per primera línia de platja. Podran fer-lo corregent, podran fer-lo caminant, i hi ha un lema que a mi em sembla molt, molt important, i és el lema que tenen des de l'associació Parkinson Gandia Safor, i és: lo importante no es ganar, sinó participar i col·laborar. Molt important. Guanyar, en este cas, queda completament en un segon lloc, en un segon pla. L'important és estar allí, gaudir de la festa que organitza l'associació Parkinson Gandia Safor, i dos, també, doncs bé, ajudar en la forma que es puga. S'han acabat, ja s'ha tancat el període d'inscripció a nivell online, però encara poden inscriure's dos dies més de forma presencial. On han de fer-ho? Senzill. Demà dissabte, des de les 10 del matí fins a les 8 de la vesprada, de 10 a 20 hores, ininterrompudament, en el centre comercial de la Vital, poden inscriure's en esta Run for Parkinson per a, si no volen participar, corregents de 5 quilòmetres o caminant-los o de la forma que consideren, almenys ajudar amb una inscripció encara que després no la utilitzen. I la segona forma de inscriure's és el mateix dia de la prova, des d'una estona abans, des de les 8 del matí més o menys, 8 i mitja del matí, fins a mitja horeta abans que iniciï la prova, fins allà a les 9 i mitja, es podran inscriure in situ allí en la plaça del Club Nàutic de Gandia, en el passeig marítim Neptú número 3. Allí hi haurà encara inscripcions per a tots els que ho desitgen i, evidentment, a partir de les 10 donarem el tret d'eixida a esta 8a edició de la Run for Parkinson Gandia. I també seguim amb més events que tenen lloc este cap de setmana, que està tenint lloc ara mateix en el pavelló municipal del Raval. Parlem del Campionat d'Espanya Juvenil de Hockey Patins, de hockey tradicional, i que està vivint-se, com dèiem, en el pavelló del Raval. Els millors equips de tot el país, els millors equips de tota Espanya, se n'han vingut fins a Gandia i tenen imatges de la jornada d'avui a primera hora. Per exemple, ell és el partit que enfrontava el futbol Club Barcelona, equip que va de daurat, és la segona equipació del club de futbol, del futbol Club Barcelona, i s'estan enfrontant al Club Deportivo Mundaiz, un partit que ha guanyat amb avoltada victòria dels blaugranes per 0-8, o de 8 a 0, un partit que tenia un dels rivals més complicats, un dels equips més durs de tot este campionat d'Espanya juvenil de hockey patins. Però avui, durant tot el dia, ha hagut este campionat juvenil de hockey patins. Demà, durant el matí, es viurà la tercera jornada, és un inici de grups de 4 equips per cada grup, i a partir de demà per la vesprada, dissabte de vesprada i diumenge de matí, tot al pavelló municipal del Raval, es viuran ja les semifinals i la final tant dels equips de dalt com dels equips de baix d'este campionat d'Espanya juvenil. Els millors equips, recordem, de tota Espanya estan en Gandia. El Barça, el Alcobendas, el Dominicos, el Rivas de Madrid, el Companyia de Maria, el Mundaiz, el Rochapea o el Girona són els equips que s'han classificat per a este campionat d'Espanya juvenil. I és que a esta competició nacional arriben els equips que s'han classificat mitjançant les competicions autonòmiques de cadascuna de les autonomies del nostre estat. Ha estat molt prop l'Alcúdia de clavar-se també, al igual que el jove Sant Vicent, d'estar en este campionat d'Espanya. Finalment no s'han pogut classificar i de la Comunitat Valenciana no ha hagut ningú participant. Però sí, del País Basc, de Galícia, de Madrid i de Catalunya, que és
les coses com són, on més tradició hi ha d'aquest esport tan mil·lenari. 32 anys d'història té el hockey patins i el patinatge artístic. A la nostra ciutat mai s'havia viscut un campionat d'Espanya de hockey a Gandia i per fi, 32 anys després de la creació del Club Hockey Gandia, per fi tenim aquest campionat d'Espanya. No dubten en passar-se demà durant tot el dia o diumenge de matí per el pavelló del Raval per a gaudir d'un esport minoritari amb menys visibilització de la vida però que és molt atractiu a la vista i que sense dubte seria molt atractiu si decidiren provar-lo i els agradaria moltíssim. I finalitzem este programa amb una prova que tindrà lloc exactament d'ací 15 dies. D'avui en 15 dies es viurà la 10K nocturna platja de Gandia Memorial Toni Herreros. Una 10K que la veritat és que cada vegada té més història, més recorregut i està més introduïda dins del calendari de curses que tenen lloc al nostre territori, a la nostra comarca, així com al territori de tota la comunitat valenciana. Una prova, ahir tenen imatges d'una de les últimes edicions, que una vegada més estarà dins del circuit de curses de la Diputació de València. Una cursa, esta 10K platja de Gandia, esta 10K nocturna Memorial Toni Herreros, que una vegada més la Real Federació Espanyola d'Atletisme ha tornat a homologar amb certs canvis que ha hagut des del recorregut, des del circuit, i que ha tornat a homologar una vegada més la Real Federació Espanyola d'Atletisme. I una cursa que, una vegada més, està repleta d'animació. Repleta d'animació durant la cursa, abans també amb la fira del corredor i corredora, i també després amb totes les sorpreses que ens tenen preparats per al proper 3 de juny, a partir de les 21 hores, en la platja de Gandia. La veritat és que si jo fora vostè, m'inscriuria. Ahir tenen imatges de l'eixida, com deien, d'alguna de les edicions anteriors, i això és planos ben creatius dels nostres companys càmeres de Telesafor, que ens donen per a poder emetre una cursa que any rere any va creixent en participació i també en animació i en festa per al corredor i la corredora. 10 quilòmetres és esta 10K, 10 quilòmetres que recorreran el proper 3 de juny. Ja n'hi ha gent inscrita des de Catalunya, des de la Comunitat Valenciana, des de Madrid, de Castella-La Manxa, Castella-Lleó i també des de Múrcia. I segurament vinguen més persones d'arreu de tot l'estat per a poder estar en esta 10K nocturna el proper 3 de juny. No hi ha millor forma de començar l'estiu, de tindre un estiu per davant, que fent esta 10K nocturna platja de Gandia Memorial. Toni Herreros, el proper 3 de juny a les 9 de la nit. I fins ací este Fem Esport d'avui divendres, 9 de maig. Recorden passar-se pel pavelló també per a veure hockey i també el diumenge durant el matí per a viure i xerrar amb Fort Parkinson. Nosaltres ens despedim, sempre encomanant-los a que miren també les nostres xarxes socials, a Facebook, Ser Deportivos Gandia, i a Twitter, @deportesgandia. Disfruten moltíssim d'aquest cap de setmana i nosaltres ens vegem el proper dilluns.